Continuem amb aquest programa especial d'eleccions generals del 26 de juny i avui és el torn de parlar amb la santcugatenca Sílvia Florí, que es presenta com a número 29 a la llista de Convergència. Benvinguda, Sílvia. Bon dia. Comencem parlant de tu, que ets la protagonista d'aquesta entrevista. Sí, jo soc candidata last minute, que dic jo, perquè, clar, això jo no ho sabia fins quasi un dia abans que s'editin les llistes. Sí. Però per a mi és un honor i un orgull de poder representar Sant Cugat i també el Vallès a la llista del Congrés per Barcelona. És un orgull perquè, clar, jo amb la meva trajectòria també aquí a Sant Cugat, això per dir, jo soc suïssa de naixement, jo he estat acollida aquí a Catalunya amb els braços oberts. Soc una persona que es troba bé a qualsevol lloc del món, aquí també, i he pogut durant 16 anys que he estat a l'Ajuntament aportar bastantes coses aquí a Sant Cugat, el qual també això tinc una satisfacció gran. A Sant Cugat visc des del 1966. Ja, santcugatenca. Exacte. Jo me considero santcugatenca. Santcugatenca. Sí, de veritat. I com regidora de Sanitat i Serveis Socials també he pogut aportar bastantes coses, perquè clar, era el principi de la democràcia, per dir d'alguna manera, i era molt maco de poder fer de Sant Cugat el que és avui i ara. El que és avui en dia, no? El que gaudim ja tots els santcugatencs i santcugatenques. Sílvia, tornant al tema d'eleccions generals, es repeteixen, les primeres van ser el 20 de desembre, no va haver-hi pacte finalment, es tornen a repetir. De qui és culpa? Hi ha algun culpable? Mira, culpable, sí, perquè som culpables tots perquè no s'han pogut posar d'acord. Això és la primera cosa que jo, com suïssa, que encara segueixo molt les coses del meu país, de la meva, què diria jo, de la meva terra que m'ha vist néixer. Per això, a Suïssa precisament tenim un sistema polític que la gent s'entén. Parlant s'entén, entens? Clar, i aleshores aquí no hi ha hagut aquesta voluntat. Allà tots els partits, miren de fer coses per a la població i no pels seus partits. Perquè, clar, amb aquesta filosofia, Sílvia, entenc que també sortint una mica d'aquestes eleccions generals i anant al Parlament de Catalunya també deu haver costat molt entendre què ha passat amb el tema dels pressupostos. Sí, també. És el mateix, també. És que això de pataletes, naturalment, al Parlament es pot discutir, i això també passa allà al meu poble. Però, mira, aquí hi ha... La CUP, volia tenir protagonisme i ara ho té. I passarà factura això, Convergència, de cara a les eleccions? No, jo crec que no. Gens. Perquè la gent ara ha vist qui són què. Convergència som un partit ensenyat i tal, i pensem per la població, però no sempre pel partit. Això hauria de ser sempre així. Els ministres i tal haurien de pensar només pel bé de la població i no del seu partit. Perquè en aquestes eleccions generals els grans protagonistes o la pregunta clau és aquesta política de pactes. Convergència té alguna línia vermella que mai traspassarà pel que fa a ajudar altres partits a una investidura? Nosaltres tenim una llista que no pactarem ni amb aquest ni amb l'altre si es tracta d'anar en contra de Catalunya, perquè això sí que ho tenim claríssim, Convergència,
que tenim que defensar la nostra població, tots els catalans, no solament uns quants. Perquè en Comú Podem, aquí a Catalunya, i Podemos parla d'un referèndum. Això Convergència us convenç més, el referèndum, que proposa aquest partit? No, bueno, nosaltres això sempre demanarem que es faci un referèndum. I també, per això tinc que també referir-me a Suïssa, els referèndums serveixen, sí, i molt, però la població no és tonta i vota o escull el que més convé. Perquè a Suïssa hi ha una gran tradició de referèndums, m'estic recordant un fa relativament poc sobre el salari mínim, no? Exacte. Jo justament aleshores estava jo a Suïssa, perquè ara, bueno, això jo no tinc cap inconvenient de dir-ho, he fet 80 anys, justament la setmana anterior. He estat a Suïssa i, bueno, això, votant la gent, doncs això, ha fet càlculs, a veure si això es pot finançar o no es pot finançar. Doncs no es pot finançar, aleshores per això han dit que no. Com veieu, tornem a les eleccions generals, Sílvia, com veieu vosaltres les enquestes? Estan sortint moltíssimes enquestes, ara ja no poden sortir, però fins ara era a diari. Us creieu molt aquests resultats de les enquestes que estan sortint? Bueno, això també per mi, jo personalment, no confio massa en enquestes, perquè clar, aquí els mitjans també tenen la seva part, no? I, bueno, es pot interpretar de qualsevol manera. I, bueno, jo penso que no baixarem gaire, però això, jo el que demano és que la gent vagi a votar. Això és bàsic, eh? Bàsic, és bàsic. sempre. Perquè com a número 29 a la llista de Barcelona pel Congrés dels Diputats, per quina cosa lluitarà o per què Convergència lluitarà en el Congrés dels Diputats? Quina Catalunya vol portar en el Congrés dels Diputats Convergència? Pues la Catalunya que hem fet ara sempre bandera de voler ser també un país normal en el sentit de que els diners que paguem nosaltres, els impostos, que reverteixin a la nostra població i que puguem fer totes les coses que la gent no necessita però que pugui gaudir. Perquè, naturalment, nosaltres tenim, tal com ha fet Convergència fins ara, un bon programa tant a salut com a educació, el que ens pertany a nosaltres com a competències. Però, clar, altres coses no podem fer res perquè estem, això, amb les mans atades, com es diu, les mans lligades, exacte, sí. I clar, això també és una cosa que nosaltres allà defensarem al Congrés, això com sempre s'ha fet, perquè demanar que es faci justícia i que ens tractin amb dignitat els catalans, perquè ara últimament això ha anat per camins que no m'agraden, perquè això de dir que estem separant tothom i tot això, jo no tinc aquesta sensació, ni per llengua ni tal, perquè jo també que sóc una persona que parlo llengües, per això quan una persona no sap expressar-se o tal, jo canvio, o sigui que parlo castellà o el francès o l'anglès o l'alemany o el que sigui, no? Perquè això és ser persona. Serà una lluita difícil, aquesta, defensar Catalunya al Congrés, aquesta pròxima legislatura? Mira, jo a la vida crec que res és difícil. O sigui, això, clar que serà durillo, no? Això sí, no és un camí de flors, però ens hem de fer sentir, perquè si no, això, Catalunya
això, ja volien sempre borrar-ho del mapa, no? Però nosaltres aquí Defensant, no? defensant. Sí. Perquè, Sílvia, pel que fa a polítiques socials, què demana Convergència en aquest sentit? Pues, bueno, el que també sempre hem defensat, pues, una bona educació, una bona xarxa de sanitat, que és la que tenim, jo crec, sempre mirant també d'incloure la vessant privada, o sigui, que les empreses o tal que existeixen. Bueno, un bon exemple és aquí a Sant Cugat, que tenim la mútua de Terrassa que administra la sanitat. Això ve de la meva època, perquè jo també com suïssa, perquè clar, s'ha de ser pràctic. Els diners no plouen del cel. Per desgràcia, no. S'ha de mimar també els que produeixen i puguin fer emprenedoria. I clar, si no, les arques o els diners se'n van, però ràpidament, i per això hem de ser unes persones que cuidin una mica... No, que cuidin una mica, no? Que facin això amb el sector privat, ajudar-nos contínuament també que puguem fer créixer el país. Sílvia, abans parlàvem d'aquestes línies vermelles pel que fa a pactes, no? L'altre dia sortia ja Mariano Rajoy parlant d'una gran coalició Partit Popular a PSOE, en aquest cas. Com afectaria això a Catalunya i també en els interessos de Convergència? Això sí que no puc, o sigui, no soc un oracle, o sigui, no puc dir-ho. I primer hem de veure si realment això volen pactar o no volen pactar. I què és el que volen pactar, perquè clar, això també depèn, no? Perquè si es posen tontos, això no sortirà res. I jo els pactes, clar, ara es parla d'això abans de les eleccions, perquè clar, segurament ningú vol tenir el superprotagonisme i aleshores això sí, diuen sí, pactarem i no sé què. Són artimanyes, jo crec, també sempre de les eleccions. O sigui que una mica, això, confondre a la gent. També tenim una notícia que ha sortit fa molt poquet, que és aquestes filtracions del ministre d'Interior i número 1 del PP aquí a Barcelona, Jorge Fernández Díaz, parlant amb el cap de l'Oficina Antifrau a Catalunya sobre que busqués casos de corrupció dintre de Convergència i també d'Esquerra, no? Parlaven de Francesc Homs. Com afecta això a la campanya de Convergència? Com ho veieu des de Convergència? Això també és marca PP, que el PP, i potser també altres organitzacions també podrien haver fet això, però jo crec que això és marca PP i allà es tenen que defensar molt bé d'haver fet el que han fet, perquè això no es fa. I a última hora, per veure si es pot esquitxar a persones, jo trobo que és molt bajo baliero, o com es diu, sí. Sí, això, barrio bajero, no?, que se li diu en castellà. Sí, exacte. Perquè això beneficia a Convergència, us beneficia? No, jo crec que no influeix, perquè què podem treure d'això? Res, o sigui, simplement per dir que, mira, sempre són les mateixes persones que a última hora volen fer, no sé, coses d'aquestes rares. Sílvia, ja s'ha acabat temps aquesta entrevista, però com és un clàssic en aquestes entrevistes de campanya electoral, és moment de demanar el vot. Demanem el vot als santcugatencs i santcugatenques, tens 30 segons, així que quan vulguis. Per què hem de votar Convergència? Perquè, com he dit també durant la conversa, som un partit de centre, ensenyat, i que parlem clar i català.
I demano que els santcugatencs ens ajudin també a tornar a guanyar aquestes eleccions aquí, sobretot a Sant Cugat. Ja molt breument, hi ha una pregunta més personal meva de curiositat que altra cosa. Com va anar l'altre dia la visita de l'expresident Mas aquí a Sant Cugat? Molt bé, això. Ha sigut un èxit. La gent, quan es troba el Mas davant, això l'acull amb molt carinyo, perquè saben que ha fet una cosa que no és normal a la política, això de fer un pas enrere. Doncs Sílvia, moltíssimes gràcies per estar a Contraportada i molta sort ja de cara a les eleccions del 26 de juny. Moltes gràcies a vosaltres. Nosaltres arribem aquí al Contraportada d'avui, moltes gràcies i fins la propera.